Ja fa gairebé 3 setmanes d'aquestes imatges de les regidores de la CUP de Tarragona entrant a l'única reunió fins ara entre la formació i l'actual equip de govern per explorar una possible entrada al mateix de les CUPaires. En aquella reunió els tres grups es van emplaçar a tornar-se a reunir aquesta setmana, un cop les bases d'En Comú Podem haguessin donat el vistiplau a seguir amb les negociacions, fet que es va produir el passat dijous. Un encontre que encara però no té data, el que fa que es vagin escurçant els terminis per arribar a un acord abans de l'inici del mes d'agost, com reclama la CUP. Tot i això, els treballs van avançant en forma de confirmació de textos que clarifiquin les propostes de les dues bandes. El que se'ns ha fet, se'ns ha demanat per part d'En Comú Podem és que sigui a la inversa, és a dir, que nosaltres siguem qui esmenem l'acord polític al qual ja havien arribat En Comú Podem i Esquerra, en base a les nostres propostes, i això ja ho vam fer. Vull dir, ja ho vam fer ahir mateix, quan se'ns va demanar, doncs el que hem fet és agafar aquelles 59 propostes i incorporar-les en aquell document que ja havien fet prèviament. Una CUP que ha presentat aquest dimarts una de les mocions que portaran al plenari aquest proper divendres, en la que es demana un protocol que promogui unes festes majors, inclusives, democràtiques i descentralitzades, i que, entre d'altres aspectes, reguli la presència dels representants polítics, d'entitats i de la ciutadania al balcó de l'Ajuntament durant els actes principals de la festa.